Jo encara que treballo a Tarragona, sóc de les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre és una cosa que diuen que està allà baix, però no estem allà baix, perquè estem al mig dels països catalans, que ho sabeu. I jo, concretament, sóc de Roquetes, que està al mig del mig. Però no he vingut aquí a fer-vos una classe de geografia. He vingut aquí a parlar del model sanitari, de les retallades que hi ha ara. Però aquestes retallades, que ara vivim la conseqüència final, però això no arranca d'ara, senyors, això ho hem de saber tots. A final dels 70, a principis dels 80, quan se van passar les transferències a Catalunya, aquí hi havia una colla de mangantes de la dreta i la pseudoesquerra, senyors, i la pseudoesquerra, repetim-ho, i van muntar tots els cinglados i consorcis i totes les hòsties estes que ara mos estem menjant. Perquè al País Basc manava la dreta, que era el PNV, i van fer tot un servei nacional de salut. Aquí no. I per què aquí no? Aquí no, perquè tots aquests tinglados depenien d'ajuntaments, de consells i de mandangues. I com tots, la dreta i la pseudoesquerra, torno a repetir, tenien interessos als ajuntaments i en aquestes històries els interessava el tema este, no? I aquí a Tarragona, concretament, se van partir la província. A Tarragona, que manava a la dreta, se van quedar en la xarxa Santa Tecla de Tarragona per amunt. Menys una quixelada que van fotre a Vilaseca, que li van fotre a la pseudoesquerra de Reus, que va muntar Sagesa. I llavors, Santa Tecla se va quedar de cara a Barcelona i Sagesa es va quedar de cara a l'Aragó i de cara a València. Les Terres de l'Ebre sofríem el tentacle de Sagesa. A Tortosa hi ha Tortosa Salut, Fosmon Amposta, de Sam i un munt de tinglados que quan han demanat explicacions als alcaldes d'allà baix li diuen que li preguntéssim al David de Reus. Se veu que... però que diuen que depenen d'aquí. O sigui que això és un tinglado i això... i d'aquí pues estem tots. I jo penso que no, però el que vull recalcar és que això és la conseqüència del que va passar el 78 i 79, en les transferències. Ara s'ha gravat. Penseu, la llei de l'ICS la va aprovar el tripartit de convertir l'ICS en una empresa pública. I això, estos d'ara, ho han aprofitat. I com diuen els castellans, d'aquells barros vinieron estos lodos. I vull dir, entre la dreta i la pseudoesquerra, que diuen que no viuen com pensen. I si no vius com pensen, acabes pensant com vius. O sigui, que ni és l'esquerra ni és res. I no vull fer-me pesat. Bona nit.